Imatges del dia d'avui des de Cala Sant Esteve, Menorca, cel ennigulat, el que teníem en alguns moments del dia, també a d'altres moments el que veiem eren clarianes, però sobretot el que hem notat ha estat una refrescada de les temperatures per mor d'aquest vent de gregal que al dematí bufava moderat en alguns moments i que després anava fluixant durant el dia. No ens podem confiar perquè demà es tornarà a reforçar el gregal i el llevant, però en aquest cas farà pujar les temperatures. Molt bon vespre, refrescada important en alguns sectors el que hem tingut avui a les illes. De fet, no hem superat els 25 graus a cap observatori, però això demà canvia. I és que aquest parèntesi s'ha durat, i no només avui, demà tornaran a pujar els termòmetres i podem arribar a fregar fins i tot els 30 graus. Tot això serà per mor de l'arribada d'una massa d'aire més càlid que, a més, durà pols en suspensió. Hem d'estar preparats per perdre part de la visibilitat que donem aquests propers dies, ja que l'ambient serà bastant lleig, però serà també càlid. Repassant primer de tot algunes imatges que ens heu fet arribar, com sempre, al correu electrònic, imatges que ens mostren aquest ambient variable, canviant, que teníem durant el dia d'avui, estones de sol, sí, però també estones en què els núvols eren més presents, i també podíem veure a la mà, podíem intuir aquesta lleugera alteració al nord de les illes per mor d'aquest vent de gregal, també alguns núvols presents cap al sector de Palma, també en podíem veure cap a la serra de Tramuntana, i de moment acabarem aquest repàs des de Ciutadella. Bé, si us ho heu repassat, ara quins han estat aquests valors d'emperatura màxim del dia d'avui, ja que difereixen bastant del que teníem ahir. De fet, avui ja veus que els valors més elevats els han trobat a Ciutat, a Palma, 24 graus, cap a Sant Francesc també 23, però fixeu-vos com cap al llevant i al nord de les illes amb prou feines arribàvem als 20, en el cas de Menorca, tot i que en el cas de Ciutadella sí que han pujat una mica també, s'han situat entorn dels 24. Repassam aquesta satèl·lit Meteosat per comprovar també com han anat evolucionant aquestes ennigulades al llarg del dia. Al dematí en teníem més, els núvols eren una miqueta més presents, i després durant el dia de cada vegada s'anava venint algunes clarianes, però sempre amb aquest ambient variable, que segurament continuarem tenint també durant el dia de demà. Ja veus que la península ibèrica de núvols poquets, i nosaltres pensam que a partir de demà cap vespre també han d'anar veient més clarianes. Veiem a l'isobàric i veurem una miqueta com s'han de col·locar aquestes peces en vista de demà, perquè apareix aquest anticicló a prop nostre amb aquest vent de llevant i de gregal, farà pujar les temperatures perquè arrossegarà aire del nord del continent africà. I en vista divendres, entre dijous, vespre, divendres, apareix aquesta petita baixa pressió que vendrà des del nord d'Àfrica, que també d'alguna manera pot ser la responsable que demà puguem tenir algunes arrissagues. En el cas del port de Ciutadella, hem d'estar pendents a la possibilitat d'aquestes oscil·lacions. També hem parlat d'un factor que té a veure amb la pols en suspensió que esperam per aquestes properes hores, ja que aquest aire que vendrà del nord d'Àfrica també arrossegarà partícules del desert, partícules del Sàhara, que farà que s'enterbolesqui l'ambient. Veiem aquestes concentracions molt significatives, especialment cap al llevant de les illes, per tant, hem d'esperar i d'un ambient brut. No poden descartar que faci quatre gotes, i ja us podeu imaginar que si les fa, no renteu els cotxes perquè s'embrutaran i molt. Veiem la previsió a curt termini. Començam repassant, primer de tot, en el cas de Menorca, en vista de mas, destacam aquesta pujada de les temperatures que esperàvem. Avui ja hem vist com a bandes hem tingut 20-21, demà podem passar bé, els 25 graus en alguns sectors. Tot i així, vent. Vent moderat de gregal, girant llevant durant el dia, cel variable, i atenció, insistim, si teniu la barca al port de Ciutadella, perquè podem tenir alguna rissaga, preferentment cap al migdia. I a Mallorca també tindrem aquest ambient variable, estones de sol, també qualque ennigulada. Difícilment arribarà a ploure, però no podem descartar quatre gotetes. Els núvols també, pensant, poden ser més importants al dematí, després, a partir de migdia, de cada vegada més estones de sol. I les temperatures també pujaran, de fet, cap al ponent, amb aquest vent de gregal que arrossa l'aire càlid, pensant que es poden donar les màximes, preferentment cap a la zona de Palma, amb valors que poden arribar al voltant dels 30 graus. També atenció a la mà, perquè aquest gregal aixecarà algunes àrees de forta maror, per tant, precaució al seu de sortir a la mà. I en el cas d'Eivissa i Formentera, també pugen les temperatures, també ho farà el vent de gregal moderat, també s'alterarà una miqueta la mà, i al cel no tindrem notícies, però aquí segurament serà la primera banda, allà on més aviat es destaparà el cel, i a partir de migdia ja gaudirem de moltes estones de sol. La situació marítima demà una miqueta alterada, en general, alguns radars de maror, però també de forta maror, principalment al capvespre, i cap al llevant i sud de les illes, amb ones que poden superar el metre i mig d'altura. Cap al nord tindríem maror en general. I la previsió en vista de divendres mostra un gir de vent clarament cap a llevant i ponent, les temperatures tornarien a ser elevades, i atenció sobretot al vespre, de dijous a divendres, perquè a uns 1.500 metres tindrem una temperatura molt elevada, i pensam que això pot fer que la nit sigui molt càlida,
tinguem nits tropicals a moltes bandes. Segurament entre dijous i divendres en més d'un vos costarà dormir, serà per mort d'això, perquè ens entra bastant d'aire càlid i ja veus el vent. Continuarà bufant moderat i això mantindrà la situació marítima una miqueta moguda i quant a l'estat del cel seguirem idò amb això, amb aquest ambient variable, estona de sol, però també nígols. Seran sobretot nígols mitjans i alts que ens deixaran el cel entrenyinat, però no pensam que siguin nígols molt espessos, com a molt ens podrien deixar puntualment qualque gota. I l'abans de previsió ens indica dissabte encara aquesta alternança d'estones de sol. Amb alguns nígols es mantenen les temperatures elevades. Pensam que el cap de setmana serà càlid, segurament ja amb ambient d'estiu. I en vista diumenge continua aquest ambient marcat per alguns tels de nígols alts i la setmana que ve ja sembla que de cada vegada més podríem arribar a veure el sol. Bé, recordar-vos que podeu seguir informats a través de la nostra plana web d'aquestes darreres previsions del temps. I avui volem acabar amb més imatges que no hem pogut posar-les totes abans, però volem acabar també amb algunes d'elles. Demà tornem amb més temps. Que vagi bé. Molt bona nit.